Au, va, ja n'hi ha prou, que arriba Enric. Hi som tots? Hem estat molt nervats, nois. On som tots? Relaxa. I Toni, l'home invisible. Compta't amb mi, Rips. Tu no, ets massa nena. Necessitaràs tota la gent que puguis aconseguir. Em fa por anar a casa, senyor. Els meus pares no m'estimen i em maltracten. L'entorn més és desfavorable. És horrible estar amb els pares, senyor. Deixi'ns quedar aquí, si no ens convertirem en un tipus juvenil. Colla de Venus, sé que trobeu alguna cosa aquesta nit. Us penseu que sóc idiota? A mi no me la fotreu. Que no sóc humillada! Això no són maneres! Quan torni, no us vull veure reunits. Sexe com animals. Ja, sí, però imagina que torno per a fer una plena reunió. Tu! Sí, jo, senyor! Sí, tu! Dona'm una raó perquè no t'expulsi per sempre de Verona! Venerable, senyor Mutxil, ha d'entendre que és la nostra educació que ens fa així. Per nostres pares... I agrada a algú. El Xino li va de veure, però ella no li fa ni cas, el Xino. Ai, això és l'amor. Ella és la seva parella i ella, en canvi, no li fa ni cas. Sí, de tots, Fernandina, Anita. Podeu posar el secret? M'encanta el nostre secret. Per fi sabem què li passa pel cap. No, no us ho diré. Què? Està boja. Sí, ja em sembla que em porta alguna de cara. Alguna de cara. Què et passa, Maria? No res. Em sento contenta, alegre, feliç. Em sento... Maíz Montesco. Feu pudor a la carronya! I també de Tamarí.